Hola, jo sóc Snow. Avui som 30 d'abril de 2026. Demà el Trapat i la Cristina es casen. No hi ha dret. Fa 2 setmanes el Trapat i la Cristina es van casar. I demà és la boda, però és de mentida. Però és... Jo què sé. No, és entre tots. Està bé, està bé, està bé. Ah, mira, una corbata. És traje xulo. Demà no puc venir perquè tinc boda. Adeu, que vagi bé. I demà no. És la boda. Bon cap de setmana. Ah, adeu.